Primer, m'agradaria, a part d'agrair la seva assistència, també el suport de l'Agència de Residus de Catalunya, de FITRE i de delegació de la Comissió Europea a Barcelona pel suport amb aquest seminari i amb la presència que tindrà la part final del senyor, el director general de Medi Ambient de la Unió Europea, el senyor Daniel Calleja. Des de la Comissió de Medi Ambient portem treballant des d'allà fa anys, però darrers anys molt a prop, d'aquelles mesures que impacten amb tot l'àmbit de les empreses, amb el que respecta a nous requeriments amb residus o amb l'àmbit d'economia circular, no només requeriments legals, sinó tot allò que el mercat pugui afectar, ja sigui també requeriments, necessitats des del món social o des del món econòmic. Per tant, amb un entorn complet dins d'aquest nou model que ens van empitjar de mica en mica, que és models d'economia circular. Uns models que, evidentment, avancen amb la preservació, la restauració dels recursos, el tractament dels residus, són dos grans eixos que cada vegada més són singulars amb aquest desenvolupament d'economies sostenibles. Avui, amb aquestes tres grans novetats que tractarem, a nivell català, és l'entrada en vigor del decret 152 de l'any passat sobre classificació, codificació i vies de gestió de residus a Catalunya, amb la seva recent publicació també de la guia de desenvolupament per part de l'Agència de Residus. Això, evidentment, crea un nou escenari i té una repercussió en la gestió empresarial, que és el que pretenem discutir més tard o conèixer de primera mà i veure quines repercussions té. A nivell europeu, cal destacar que la Comissió Europea ha publicat la comunicació sobre l'estratègia europea de plàstic dins un marc d'economia circular. Sens dubte, això assenta les bases d'un nou marc per aquesta indústria, per aquest sector a nivell europeu, i que, sens dubte, afectarà el que és la seva cadena de valor. Per últim, també hem inclòs en aquestes sessions un aspecte corresponent a Xina, amb el qual a partir d'aquest mes de gener que aquest país va comunicar a l'Organització Mundial de Comerç la provisió d'importació de residus d'altres països. Això, sens dubte, tindrà un impacte major o menor, però també dins de la nostra economia i dintre de les nostres empreses. Hi ha dades que també en aquest context s'han de tenir en compte com a model empresarial al nostre país, i és que des del 2007 ha hagut una davallada de reducció de generació de residu industrial al voltant del 35%. Això té sentit en un moment inicial de davallada econòmica, de crisi, però ja els darrers dos anys, amb el qual ja s'ha recuperat un creixement que de moment sembla estable, i també pel 2018, encara continuem també, afortunadament, amb una tendència negativa amb el que és la generació de residus industrials, i dels quals, a més, amb un nivell de valorització al voltant del 80%, o 78% concretament. Això mostra la qualitat de les accions que estem dotant, i també el nou enfoc, les noves posicions més protectores del medi ambient que l'economia cada vegada està avançant. Per tant, avui el que es tracta és veure quines són aquestes implicacions pràctiques que ens pot suposar aquests tres punts que he esmentat: l'actualització de la normativa catalana, com afecta el productor de residus i el gestor també de residus. Per altra banda, veure com ens pot impactar aquesta prohibició a Xina respecte a l'importació de residus. I per últim, el senyor Calleja, Daniel Calleja, ens farà l'exposició sobre els principals trets d'aquesta estratègia europea del plàstic, dels plàstics, i com això, evidentment, ens pot impactar en aquest sector a casa nostra. Gràcies, repeteixo, gràcies per la seva assistència. Els desitjo una jornada profitosa. Jo, malauradament, he de marxar
Ara, després de la presentació, hi passo la paraula a la directora de Sostenibilitat de Foment, senyora Alba Cabanyes. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Crec que tinc el micro, no? Em senten? Sí? Moltes gràcies, president. Gràcies per venir aquí. Sabem que l'agenda és molt intensa. I sense més, passem a la taula rodona, que avui té la novetat, potser no prou destacada pel nostre president, de que ens hem ajuntat els mons que tradicionalment estaven, diguem-ne, treballant per separat, per una banda els gestors, i per tant el fet d'organitzar aquesta sessió amb ACITRE és una novetat que celebrem, per l'altra els productors de residus industrials, que sovint han tingut doncs, visions molt divergents no?, del tema, i per altra, òbviament, l'administració, que és qui al final determina les regles de joc. Tenim llavors una taula completa amb el Francesc Giró, director de planificació, Francesc Giró i Fontanals, que m'ha insistit en que distingeixi això per no confondre'l amb l'altre Francesc Giró, és director de planificació estratègica de l'Agència de Residus de Catalunya i jo diria que principal responsable de la tramitació d'aquest decret, que ha estat llarga i que ha estat farragosa, però que finalment ja tenim aprovat i que s'ha presentat recentment la seva guia d'aplicació amb algunes qüestions que encara estan obertes. Per l'altra banda, i d'alguna manera amb la mirada no, de CITRE i dels gestors de residus industrials, el senyor Juan Ignacio Chiverta, que és advocat i és assessor jurídic de CITRE, a més de soci de Buigas. Per últim, un clàssic a aquesta casa, que és el Juan Antonio Loste, és advocat d'Uria Menéndez, com vostès saben, i a més president de la secció de dret ambiental de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona. Sense més, els hi passo la paraula per tal que, per una banda, ens doni les claus del que seria la normativa que s'acaba d'aprovar i, per l'altra, que es facin, si cau, una visió crítica de com s'ha d'aplicar aquest decret i de quins bueno, marges de correcció hi poden haver. Moltes gràcies. L'ordre és el que s'ha establert, sí. Per tant, tu tindries sí. La paraula. Bé, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-nos convidat a participar en aquesta jornada i en concret en aquesta taula rodona, per l'oportunitat que representa per l'Agència de Residus de poder difondre aquest instrument, aquesta eina que és el decret 152/2007 i el seu desplegament, que, com saben vostès, va entrar en vigor el passat dia 19 de gener. Hem preparat, de fet, és la mateixa presentació que vam exposar als membres del Consell de Direcció de l'Agència de Residus, justament el dia 19 de gener, el dia que entrava en vigor el decret, i entenem que era una forma bastant senzilla de poder doncs, exposar una miqueta què ha estat això, què és i quina és la feina que en aquests moments estem fent en el marc del desplegament d'aquest decret. I com probablement vostès sabran, això no és, diguem-ne, quelcom nou, en tant que hi ha una història, diguem-ne, al darrere d'aquest decret, que arrenca a finals dels anys 90, amb un primer document famós, perquè pràcticament es pot entendre que és un dels best-sellers de l'Agència de Residus, aquest manual, aquest catàleg de residus de Catalunya, aquesta publicació verda, que diguem-ne l'any 96 va ser aprovada a través d'un decret i que l'any 99 va ser modificada per un decret de codificació, classificació i gestió de residus. Segurament tots vostès han tingut accés i han sigut usuaris d'aquest decret i d'aquest document. Cal tenir present que en el moment en què això es porta a terme, en aquell moment a Europa estàvem parlant d'un catàleg que comprenia 531 codis de residu. Per contextualitzar una miqueta on érem i on som en aquests moments. Pocs anys després, l'any 2000, la Unió Europea, a través d'una decisió 2000/532, va establir i ampliar substancialment la llista de residus a 843 residus i l'Agència de Residus en aquell moment doncs, el que va fer va ser una adaptació de les eines telemàtiques per tal d'actualitzar i posar-nos al dia pel que fa a l'augment del nombre de codis de residu. I des d'aleshores, fins pràcticament enguany, hem estat una mica doncs, gestionant la situació una mica en fals, en el sentit que tècnicament ens havíem adaptat
a aquests nous escenaris, però diguem-ne això no estava ben suportat jurídicament, atès que no havíem actualitzat ni havíem modificat el decret per actualitzar-lo a aquesta nova realitat. I és per aquest motiu que doncs, crec que fa 3-4 anys pràcticament vam iniciar la modificació del decret per tal de posar-lo al dia, en el sentit de buscar una coherència d'actualització dels codis de residus, aquests ara 843 residus, i també pel que fa a les vies de gestió, adequant-les a la directiva de residus, amb allò que sabem i coneixem com vies R de recovery, de recuperació, valorització i de disposició, o les famoses D's. Per tant, bàsicament en una adaptació en doble sentit. Quins són els aspectes rellevants del decret que pensem que val la pena destacar? Doncs bé, el decret que es va publicar el 19 d'octubre, però que vam demanar una moratòria en l'entrada en vigor per donar-nos temps per poder fer unes adaptacions que eren consideràvem importants. Per això, en 3 mesos vam fer un gran esforç per intentar posar-ho al màxim a punt, que després us ho explicarem en detall, per tal de poder, diguem-ne, garantir una continuïtat de tot allò que fa referència a les tramitacions i a la gestió dels residus sense generar cap, diguem-ne, benzegada ni cap entrebanc. Com us deia, el decret en aquests moments regula el catàleg de residus i incorporem les vies de gestió europees de R01 a R13 i de D01 a D15. De fet, el propi decret, a més de regular la gestió dels residus en relació a aquestes vies d'opció, al final, doncs en el seu annex s'incorpora el que en diríem el catàleg, un catàleg en el qual el que es fa és suggerir aquelles que són les vies considerades més adequades des d'un punt de vista tècnic ambiental per a cadascun dels 840 i escaig codis de residu. La guia també incorpora un aspecte que considerem interessant, atès que malauradament al nostre país legislar no és fàcil i més aviat és lent en termes d'agilitat, no? I per tant preveu el propi decret que a partir d'un ordre del conseller es puguin actualitzant el catàleg o els continguts que es considerin necessaris, i planteja el decret l'elaboració d'una guia tècnica que ha de venir a clarificar i a detallar aquesta gestió. Aquesta guia tècnica, de fet, el decret establia que havia d'estar feta abans d'un any, d'un any de l'entrada en vigor del decret. I des de l'agència vam considerar que això, si bé ens donava un cert marge, de fet, potser hauria estat poc útil, perquè la necessitat del món empresarial és que el dia que entri en vigor el decret tinguem una mica ja tot clar els escenaris, els procediments. Per tant, poc favor hauríem fet si la guia l'haguéssim tret al cap d'un any. I per tant vam fer aquest esforç d'intentar posar tota la maquinària humana possible de l'agència en treballar en un document que ha estat, diguem, el que teniu present i que està disponible a la web de l'Agència de Residus. De fet, el que podeu veure és, per tant, que veníem d'un context en el qual parlàvem de vies B-T, en concret de 40, és tan petit que pràcticament no ho veig, 43 o 40, 48 em sembla que són les vies que disposàvem, a un decret en el qual, en primera instància, el que hi ha és que hi ha una reducció del nombre de vies a 28. Això és el que reflecteix el decret en el seu annex, no? Tot i així, és evident que a través del treball que s'ha fet en la guia i en el posterior annex 6 que inclou aquesta guia, el que es fa és desplegar, com veureu després, unes vies de gestió que amplien, diversifiquen aquestes possibilitats de gestió d'aquests residus. Principalment agafem la idea
que és començar a pensar en deixar de fer servir les rebaixes, les T's, per anar-nos adaptant als codis europeus de R i D. La guia tècnica, com us deia, el que pretén, bàsicament, és fer un desglossament d'aquestes vies RD, que ara veurem.